Albalat de la Ribera celebra este cap de setmana el seu encontre d'associacions Albalat al carrer. Este any són 30 els col·lectius que participen en la jornada per a mostrar com de gran és el teixit associatiu de la localitat i què tan important és per al seu dia a dia. Enguany molt contents, sobretot de la participació. Hem obert el ventall, enguany són 30 expositors que van anar a veure ací. Hem ampliat el doble de lo que n'hi havia l'any passat i sobretot jo el que vull ficar en valor la tasca de tot el meu equip de govern per tota l'organització que hem fet ací, però sobretot el teixit associatiu. Ells són els que realment fan poble i fan festa. Pues des de l'Ajuntament l'objectiu que tenim principalment és donar visibilitat a totes les associacions que tenim en el poble. Enguany comptem en 30 associacions i la veritat és que hi ha molta gent que n'hi ha alguna associació en concret que no coneixen i avui és el dia per a donar-te a conèixer i per recaptar socis o el que siga. Una quarta edició que serveix per a donar a conèixer el treball que porten a terme les associacions i que, fruit d'un any d'esforç, s'ha traduït també en un gran èxit d'assistència en una jornada on els carrers d'Albalat han estat invaïts pels veïns i les veïnes que han pogut gaudir també de tallers i exhibicions. Està molt bé perquè així se pot mostrar el que se fa diàriament o setmanalment al poble, però que n'hi ha molta gent que potser no coneix. És una bona manera, com has dit, de donar visibilitat a totes les associacions del poble, ja que al Albalat doncs, el teixit associatiu és prou gran, com se veu, i me pareix doncs, molt bé, la veritat, una bona manera de donar visibilitat a tot. Jo no visc ací, però sóc d'ací. Entonces, per a mi és molt perquè vega molta gent del poble i, a més, mostrem tot el que se fa en el poble. Ens pareix molt bé que se doni a conèixer i així na passem un dia pues, en Germanor i tots ací sent al carrer i a conèixer les associacions. Nosaltres pensem que és una manera de donar-nos a conèixer perquè, a lo millor, clar, ens coneixen les persones que utilitzen el nostre servei, però després, cara al públic, pues, a no ser que tinguis algun familiar o alguna persona implicada en l'associació és complicat. I vindre ací, igual, per a mi, per conèixer els altres, i igual ells amb nosaltres, i després en el poble, que sempre ens han tractat molt bé, sempre que havíem vingut. Molt bé, perquè són activitats que donen a conèixer a les associacions que anen en el poble, i així no, pues la gent ens va coneguent tot el que fem i tot això. Molt bé. És el quart any que Albalat celebra aquestes jornades per a que totes les associacions puguen eixir al carrer i reivindicar quin és el treball que fan i posar en el focus mediàtic diferents problemàtiques.